El Grup Vora és una assemblea en lluita en contra de l'homofòbia, la transfòbia i el patriarcat, i els nostres objectius són tant a lo teòric, no, que és qüestionar el gènere i les relacions entre cos i sexualitat i capital que es donen, com a convergir en altres moviments. Algo curiós del Grup Vora és això, no, que té tant gent que es considera heterosexual com gent que no entra dintre de prototip clàssic de lluita LGTB, no? Perquè com a Broadboard considerem que l'homofòbia i el patriarcat ens afecta a totes, ja siguis hetero o sigui marica, igual, a tothom som subjectes possibles de patir una agressió homòfoba o de patir el patriarcat, i per tant creiem que tothom hem de combatre, o sigui, és una feina de totes, no? Jo mateix he rebut alguna pallissa en un moment de la meva vida per anar amb la meva parella de la mà, altres companys de lluita o de la meva vida, no? Que també han hagut de rebre la violència per part de la societat. Des d'insults fins a agressions, fins a quan ets petit sobretot es veu molt a la classe, però també es veu de gran al teu lloc de treball. Nosaltres considerem que l'homofòbia es dona al moment que tu no s'estàs seguint el model de sexualitat dominant, o sigui, que s'imposa des de la ideologia dominant, en aquest cas la ideologia burguesa, i per tant, un cop tu no ets un home, que tens una dona i voleu i reproduïu l'estatus quo de la família, tu ja ets un dissident sexual, i per tant, d'aquí erradica l'homofòbia. Primer de tot, prenem consciència de que la teva forma de concebre la teva sexualitat no és errònia, que és el primer que ens trobem amb les persones que tenim, ens considerem dissidents sexuals, no? Nosaltres no estem malalts, que és el discurs dominant que se'ns imposa des de petitons, i un cop has assumit la teva sexualitat i de quina manera la vols viure, ja siguen explicant, fent suport mutu amb la teva família, amb els teus amics, això des d'un àmbit més personal, i a nivell polític organitzant-te amb altres companys que també han viscut les mateixes experiències.